Anem fins a l'Espluga de Francolí, a la Conca de Barberà, on ens hi espera la historiadora de l'art, Aida Boix, qui a més és la nova directora del Museu Terra. Aida, benvinguda. Carrer Major, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, la direcció de la Fundació Carulla et va escollir com a nova directora del Museu Terra en substitució de Gemma Carbó, que va deixar el càrrec a principis de març, si no m'equivoco. Per tant, això estem parlant de finals del mes d'abril. Primeres sensacions en el nou càrrec després d'aquests mesos? Doncs mira, sí, com bé dius, vaig entrar jo com a substituta de la Gemma. Vaig iniciar el càrrec l'1 de juliol, per tant, farà d'aquí poc 3 mesos, molt poquet temps, però les primeres impressions, jo estic molt contenta, m'he sentit molt ben rebuda, tant per la gent de l'Espluga com per la pròpia gent del museu. I una de les coses que sí que m'agrada destacar d'aquestes primeres sensacions és l'amor i l'estima de la gent que treballa al museu pel projecte. I és que això és una cosa que no es paga amb diners. La gent estima un projecte o no l'estima. I aquí, des de luego, el projecte compta amb un equip professional de gran talent i que crec que, sens dubte, podrem treballar molt a gust. Parlo un moment de la teva trajectòria professional, perquè es va iniciar al MACBA i després de treballar al Departament d'Investigació dels Museus Vaticans en 20 anys vas guanyar el concurs de direcció del Centre d'Art Lopati d'Amposta, un altre del nostre territori, on després de 8 anys al capdavant d'aquella institució doncs es va convertir en un punt de referència nacional i internacional en l'art contemporani. Quins reptes i canvis vols incorporar en la gestió del Museu Terra quan fa tan sols aquests mesos que has entrat? Tenim per davant diversos reptes i segurament diversos canvis. Tot canvi de direcció implica una nova forma de treballar. És cert que ara mateix fer-ho públic és difícil. Com et dic, fa 2 mesos i poc que estic al càrrec. Estem treballant amb un avantprojecte que esperem poder-lo presentar a principis d'any i, per tant, poder-lo començar a implementar a principi del 2026. És evident que hi haurà una evolució. Creiem que el museu també ha d'arrelar el seu relat a la contemporaneitat, a la nostra realitat rural. A mi m'agrada dir que jo vinc del món rural, soc d'Amposta, de Terres de l'Ebre, però la meva ruralitat no té res a veure amb la ruralitat que va viure el meu avi. Però les dues són dues ruralitats reals i verdaderes, simplement que el món rural, com tota la societat, també ha anat evolucionant. I, per tant, creiem que el museu ha de seguir també aquest camí. I sí que us puc dir que ara mateix podem desvelar poc perquè estem treballant-ho, hem de ser prudents amb aquests passos perquè, evidentment, jo ara soc una mica una esponja que està absorbint també informació i, si tot va bé, de cara a principi d'any nou podrem començar ja a parlar d'accions més concretes. Entenc perfectament que no puguis desvetllar ara en el que esteu treballant, però sí que és veritat que de la teva forma de treballar podem dir que se'n destaca sempre una mirada feminista, una mirada transversal, promovent aquest treball en xarxa i també fomentant aliances entre agents i institucions culturals. No sé si aquestes idees, aquests vessants, també es veuran en la nova direcció del Museu Terra. Segurament sí, perquè al final forma part de la meva identitat i de la meva manera d'entendre la cultura. M'agraden els projectes culturals que parlen de la nostra realitat, del nostre dia a dia, de la societat on vivim i que ens fan també repensar el model de vida, el model social. En un moment en què tot està molt globalitzat, hem de ficar sobre la taula allò que ens fa particulars i únics, sobretot a territoris més petits. Tenim encara aquesta identitat molt més arrelada i l'hem d'aflorar com algo d'orgull, però també aflorar l'evolució, que us deia una mica, el món rural evoluciona, el món rural també forma part de l'art de la contemporaneitat, el món rural és viu, i parlar de qüestions com ja deies, el feminisme, parlar de creació de comunitat, parlar de territori, parlar de projectes en xarxa, és el que a mi m'interessa, el que crec que li dona sentit a la meva feina i, per tant, espero que també es pugui veure reflexit en les properes programacions i els propers mesos. Has parlat de que t'has sentit molt ben rebuda, de que encara t'estàs empapant de moltes coses, del que et diu la gent, de la gent que hi treballa, de la gent que hi ve sovint. No sé si t'atreviries a explicar a aquella persona que encara no el conegui, que no hagi estat per l'Espluga, què és el Museu Terra, perquè no és un simple museu, i què s'hi pot trobar la gent que s'hi arribi. Doncs mira, una de les coses que jo crec que crida més l'atenció a la gent que no coneix el projecte del museu és la dimensió del museu. Estem parlant de més de 5.000 metres quadrats expositius. És un projecte que és de la Fundació Carulla, que per tant té molt present qüestions de, com dèiem, de comunitat, d'identitat, de fer accessible la cultura a tota la població. Fins fa relativament poc es deia el Museu de la Vida Rural. Es va optar per fer aquest canvi de nom, un canvi de nom que per a mi personalment obre un món de possibilitats. Ja no parlem només de la vida rural, sinó de la terra
amb un concepte global, no? Aquesta idea de la Terra com a sol on vivim, com a sol que trepitgem, però també com a planeta que ens acull i tot allò que els humans hem creat a l'interior d'aquest planeta. No? Per tant, aquest canvi de nom obri tot un ventall de possibilitats i el que la gent pot esperar quan vingui doncs, són projectes que parlen de ruralitat, que parla de territori, però que també parla de contemporaneitat, que parla de reptes globals i de reptes petits, de les petites poblacions, com és la sostenibilitat, el canvi climàtic o la globalització. I el que esperem és que la gent vingui una mica amb una ment oberta, disposats a mirar el passat per plantejar-nos el present i sobretot per mirar i pensar què volem ser en un futur. La teva feina és a cavall, si no m'equivoco, entre l'Espluga i Barcelona, on hi ha també les dues seus d'aquest Museu Terra. Com es compagina això? Bueno, això es compagina a nivell personal intentant fer equilibris, no ens hem d'enganyar. Com bé dius, la seu del museu està a l'Espluga de Francolí, aquest espai que us dic de més de 5.000 metres quadrats, però també tenim la sala, el que anomenem Sala Barcelona, que està ubicada a l'edifici de la Fundació Carulla, és la planta baixa i on també passem projectes vinculats al museu i que ens permeten parlar d'aquesta vida sostenible, rural, vinculada a la terra, a la comunitat, des d'una altra visió, però evidentment també una altra visió que forma part de la terra, no? En conjunt. I com et deia, com m'organitzo? Doncs intentant trobar temps. En línies generals, estic 3 dies a la setmana a l'Espluga, una a Barcelona, dic en línies generals, perquè esta setmana he estat 3 dies a Barcelona, ara estiré 2 a l'Espluga, i entremig de tot això també intentar trobar temps per estar a casa. Per tant, ara visc una mica en una maleta a la mà. Escolta, aquest cap de setmana, aquest divendres 3, dissabte 4, té lloc al FES, aquest Festival d'Educació per la Sostenibilitat, ja força arrelat aquí al Museu Terra i a l'Espluga. És la seva 7ª edició. Per tu serà la primera vegada com a directora. Com es pot descriure aquest FES? Doncs mira, si us soc sincera, jo la programació 2025 no estic participant més enllà d'alguna qüestió puntual. Jo estic ja treballant molt en mirada 2026 i l'equip del museu ha fet una programació que realment era interessant i tenia tot el sentit continuar i tirar-la endavant. I per tant aquest FES, igual que la programació en general 2025, la visc des de dins, però també en una mirada des de fora encara. Crec que és molt interessant que hi ha 2 parts. Iniciem divendres amb la jornada professional adreçada a gent del món educatiu i el dissabte amb la jornada familiar, que aquest any sí que tenim una novetat respecte a la jornada familiar, que era una jornada molt adreçada sobretot a un públic infantil i aquest any trobarem també una programació adreçada, evidentment, a públic infantil, però també a un públic juvenil i adult. A mesura que anirà avançant el dia, la programació també anirà fent-se una miqueta més juvenil. Jo sempre insistixo que això no significa que deixi de ser infantil. Això a mi m'agrada explicar-ho perquè per la meva experiència també a la direcció del Centre d'Arlopati he de dir que moltes vegades les criatures tenen la ment més oberta que alguns adults. I per tant, quan els presentem davant d'una proposta una mica innovadora, una mica diferent o inclús digital, la seva mirada és totalment límpia i la gaudeixen i l'entenen a la seva manera, però és totalment vàlida. Però sí que us volíem explicar una mica això, no? Que al llarg del dia la programació avançarà i per tant hi ha la possibilitat de vindre des de 10 del matí fins a gairebé 10 de la nit. El lema d'aquest FES és Educació, Art i Cultura per un món més sostenible. És possible també ajudar a ser més sostenibles tots plegats a partir de la cultura? Bueno, no només és possible, crec que és necessari. La cultura i l'art és l'eina més potent que tenim per replantejar-nos les coses i sempre ha sigut així. No? Els artistes, ja siguin músics, ja siguin des del cinema o des de les arts més plàstiques, sempre han reivindicat i ens han fet qüestionar moltes coses. I, per supost, la sostenibilitat és un dels grans reptes que tenim al segle XXI. Si no ho fem a través de l'art i de la cultura, doncs ja m'explicaràs a través de què ho farem. També podríem fer a través de la política, però a través de la cultura i l'art ens plantegem moltes coses passant-ho bé. Deixa'm preguntar-te també per aquest apartat del FES professional. Enguany la temàtica girarà al voltant de l'audiovisual com a eina per tractar aquests reptes vinculats a la sostenibilitat de la que parlàvem. Com ho fareu? Doncs mira, iniciarem a les 5:30 de la tarda amb la conferència inaugural, que serà sobre el documental com a eina de transformació social i continuarà la formació durant tota la tarda. És important dir que és una formació reconeguda pel Departament d'Educació,
Són 5 hores de formació, 4 que es faran divendres al Museu Terra i una altra hora que serà de treball des de casa. I, per tant, invitem a totes les persones a que puguen assistir a aquesta formació perquè ens permetrà veure com l'audiovisual també és una eina d'educació, una eina vinculada, com dèiem, a la cultura i a l'art, però molt potent, sobretot per a generacions joves. És una formació adreçada per a professorat tant de primària com de secundària. Explica'ns, crec que aquesta jornada professional del FES hi ha inscripcions gratuïtes, si no m'equivoco, no sé si encara hi ha places. Queden encara algunes places, ja no tantes, per tant sí que invitem a tothom a que li interessa que pugui reservar la seva plaça el més aviat possible. És una jornada gratuïta per a professionals i el que us dic, si a algú li interessa aquest reconeixement, a la pàgina web està explicat tot el procediment d'inscripció. I ja per anar tancant aquest FES familiar del que ens parlaves i ens destacaves enguany i a la rellevància que li doneu, no sé si ens pots explicar les propostes més destacades que s'hi podran trobar, en què consistiran una mica. Doncs mira, com us deia, intentem agarrar públic, a mi em va fer molta gràcia quan vaig veure el programa perquè vaig pensar, és així tal qual, no? Públic des de 0 a 99 anys. Si mireu el programa això ho fica. Evidentment, si ve algú de 100, 101 el deixarem entrar. Suposo que és una qüestió de disseny, però sí que intentem agarrar totes les edats per tindre aquesta mirada envers a la sostenibilitat. Hi ha algunes propostes com de 0 a 6 anys, hi ha propostes de 3 a 8 anys, de 6 a 12 anys o propostes, com us dic, de 6 a 99 anys. Iniciarem a les 10:30 del matí amb una obra de teatre de petit format que es diu El primer viatge i acabarem a les 8:30 de la tarda amb un monòleg del Godai Garcia. Durant el llarg del dia, doncs, tallers, molts dels tallers ja tenen les inscripcions completes, per tant, també insisteixo en això, les persones interessades que puguin fer la inscripció el més aviat possible, perquè alguns tallers ja estan complets, però, a més dels tallers, com us dic, hi haurà teatre, hi haurà espais de joc lliure, hi haurà un food trucks on menjar, hi haurà un espectacle d'arts escèniques que és a Vitallassos o acabarem amb un monòleg. També curtmetratges, important aquesta idea, perquè al llarg de tot el dia tindrem una sala amb curtmetratges. Doncs, Aida, ja per acabar la darrera que et faig, per què ha de passar la gent per aquest FES, per aquest festival per la sostenibilitat que es fa al Museu Terra de l'Espluga de Francolí, i no només al FES, sinó pel Museu Terra, en general? Doncs a mi m'agradaria invitar la gent a que vingui perquè quan fem les coses en comunitat i les compartim, tot agarra una altra dimensió. Evidentment, a casa tots ens qüestionem coses vinculades a la sostenibilitat en aquest cas i eduquem les nostres filles, els nostres fills en aquest àmbit. Però quan ho fem en comunitat, quan ho fem amb altres criatures, quan ho fem passant-ho bé i a través de la cultura, tots aquests coneixements van entrant de manera subtil. Diríem que tot allò que t'entra mentre tu passes bé entra més profundament. I per tant invitem a la gent a venir, a passar una jornada entretinguda, a compartir experiències i pel que fa al museu, doncs el mateix. Les portes estan obertes a tothom, tothom és benvingut i la idea és compartir experiències, compartir coneixements, compartir opinions i que sigui un espai obert per a tota la ciutadania. Doncs Aida Boix, nova directora del Museu Terra de la Fundació Carulla, moltíssimes gràcies per atendre'ns aquí a Carrer Major. Que vagi molt bé aquest cap de setmana amb el FES i que vagi molt bé aquesta etapa al capdavant del museu. Molta sort, moltes gràcies. Moltes gràcies, n'anirem parlant.